Doncs jo veig 3 tigres, 2 dones i 2 homes de mitjana edat, a una piscina, tots. No entenc molt bé la foto, però és molt guai. Doncs veig 4 persones amb 3 lleons, el que es veu en un zoo. Jo crec que el missatge és més de benvinguda pel zoo o així, perquè vingui gent. No crec que sigui algú molt per enviar un missatge a la gent o així. Jo crec que és més per propaganda o així. Quin objectiu pot tenir aquesta foto? No sé, per una exposició contra el maltractament animal, jo què sé.